Davant una de les millors temporades turístiques, un reforç del dispositiu de seguretat i de prevenció en la nostra platja. Avui, en la Junta Local de Seguretat, hem compartit un dispositiu coordinat amb la resta de forces i de cossos de seguretat de l'Estat, amb els nostres nous 34 agents de la policia local que progressivament aniran incorporant-se fins a completar aquests 165 agents de policia dividits en torns que van a treballar en la ciutat i en la platja davant les bones dades d'ocupació turística i l'arribada dels nostres visitants. Gandia pot seguir sent una de les ciutats més segures d'Espanya, i no sols això, sinó que també els índexs de delinqüència estan 3 punts per baix de la mitjana dels de la Comunitat Valenciana. I això és tasca dels nostres cossos i forces de seguretat de l'Estat, coordinació també amb la policia i amb la Guàrdia Civil i efectivitat en la tasca. No hem de baixar la guàrdia, no hem de descuidar-nos, però este és el camí en la prevenció, en la seguretat, en els dispositius i per a l'estiu de la plena tornada a la normalitat i de la bona temporada turística, perquè creiem que el sector ha de poder treballar amb normalitat, els ciutadans gaudir de la platja, els visitants tornar a disfrutar-nos en plenitud i, en definitiva, gaudir d'esta meravellosa ciutat i platja després de 2 anys tan complicats.